Més de 200 persones esperaven aquest matí a les portes del Paranimf de la Universitat de Vic que acollí la jornada tècnica Profem, una edició dedicada a la recuperació de nutrients procedents de les dejeccions ramaderes i de residus orgànics. Donava la benvinguda a l'acte l'Hisenda Guillaumes, directora general d'Agricultura i Ramaderia del Departament d'Acció Climàtica. Li agafava el relleu Marta Morera, directora de l'Institut Català de l'Energia. El protagonisme, però, se l'ha endut al Centre Tecnològic Beta de l'UBIC, que ja ha presentat les principals conclusions del projecte Fertimaniur. Es tracta d'un projecte que va començar a caminar el gener de l'any 2020 amb un objectiu, revaloritzar les dejeccions ramaderes, el purí, i convertir-les en productes biofertilitzants. Hem pogut veure que aquests nutrients que recuperem són igual, tenen la mateixa eficiència agronòmica que els productes comercials actuals, a més són segurs d'utilitzar, en alguns casos fins i tot tenen un menor impacte ambiental, i a més a nivell de qualitat compleixen amb els requisits que et dona la regulació europea de fertilitzants. També hem vist que els usuaris finals, és a dir, els agricultors, estarien totalment disposats a utilitzar aquests productes i que potser el que els preocupa més és, per una banda, que realment siguin segurs d'utilitzar, no? Aquesta seguretat a l'hora d'utilitzar aquests productes que ha quedat demostrada, i on tenim els reptes amb els preus. Ells en general no estan disposats a pagar més per aquests productes i per tant hem de veure aquí com podem ajudar-los i com podem tenir aquests incentius per al tema del preu dels productes que recuperem. Ara, a les portes de donar per finalitzat el projecte el proper mes de juny, el repte és que aquests productes siguin accessibles en tots els sentits pel sector de l'agricultura. Aquí, sobretot, hem de parlar l'idioma dels agricultors, hem d'estar del costat i, per tant, aquí el nostre rol ha de ser de facilitadors, hem d'intentar doncs, que tothom parli amb tothom, però ha canviat molt, o sigui, l'escenari de quan va començar el Fertimaniur ara, creiem que és diferent, tothom està predisposat i bueno, som optimistes de que els propers anys doncs, podrem treballar perquè això sigui possible. El Profem continuarà demà divendres amb una jornada dedicada precisament a la sortida del mercat dels productes biofertilitzants. També es debatrà sobre els reptes i les oportunitats dels canvis que recentment hi ha hagut en la normativa de fertilitzants, tant a escala estatal com europea. Per últim, no? Tenim un país